Sí, va bé o no va bé? Sí, va bé, sí, va bé. Joder, tio, jo què sé, venim a la platja, doncs jo què sé. L'altra, mare meva. No sé com va. Ara. Pots o no pots? Sí. Ningú diria, Joana, prendrem mal. Ara. Ui! Joana! Què? Podia sorra aquí. Perdó? Ja, perdó, ostres, no. noies. Mitja hora i me'n vaig. Joder, tio, la birra està calenta. Jo sí que vaig calenta i amb aquest sol no veig res, joder. No veig el Tinder. És que has posat el parasol on t'ha donat la puta gana, quin sentit té? Oh, se m'està clavant tota la sorra, Tinc el potorret ple, però ple. Al final no us vaig explicar allò del putorret. Noies, això ja pel proper capítol. Ok. Que avui ja no es pot fer res, m'apunto. Un moment, fem una foto per l'Insta? Joana. Joana, Va. Bueno, Va. Moment, El Pinta Radio, toque de ritmo. Natural, Va. Un artista de cine, peluquería, crema hidratante. Un moment, Va. ¿Que a quién le importa lo que digan por ahí? Antes muerde que sencilla, ay que sencilla. Ay. A veure. És que no veig res.